Jo deia que no em tindria de dir res més, perquè has fet una presentació aquí que déu-n'hi-do. Només t'has descuidat que soc fill de Ponts, que vaig néixer l'any 57, d'una família humil, que com moltes famílies humils han tingut de buscar-se la vida en un altre lloc. Nosaltres vam anar de Ponts cap a Guissona, perquè jo soc fill de Ponts, per tant soc fill de la Noguera. Soc fill de la Noguera i avui estic aquí, a la capital de la Noguera, molt satisfet per haver-me invitat en aquest acte d'Esquerra Republicana. Efectivament, ho has dit molt bé. Jo, si mireu el meu perfil, als que són militants, veureu que hi tinc una entrevista i dius, com te defineixes a tu mateix? Home, doncs bé, em defineixo com una persona tranquil·la, em defineixo també que no soc de cap calent, però també em defineixo com a perseverant per aconseguir una cosa. I penso que és la feina de cada dia, de cada dia, de cada dia, que, com has dit tu, vam aconseguir l'alcaldia durant 3 vegades consecutives, que no és fàcil en aquestes contrades que estem per aquí, més a la Segarra Profunda, havent dit tot el que tu has dit. De fet, el Jordi ja m'ha fet tot el discurs que tenia previst. Clar, ell és l'economista, com de vegades és l'avantatge de parlar primer, parlar segon, doncs aquí m'ha proscrit tot. És així mateix, però jo també recordaria una mica tots els temes socials també, no? O sigui, hi ha la part econòmica que ell ha desenvolupat molt bé, tots els diners, etc. Ha dit que només eren números, però els números són xuts i són per nosaltres, no? Però què ens motiva també per sortir d'aquest Titanic, d'aquest vaixell que s'està enfonsant a marxes forçades? Home, doncs, que no ens abasti cap a sota el mar, no? Gairebé 5 milions de parats, 900.000 milions, una borratxada d'euros de deute, que això no pot pagar ningú, ni les generacions futures, ni ningú. A Catalunya tenim 840.000 parats. D'aquests 840.000 parats, el jovent representa un 50% de joves que no tenen feina, un 50% de joves que els han instruït aquí i ara se n'han d'anar a treballar en un altre lloc, i això no es pot arreglar de cap manera. Un 30% de famílies al llindar de la pobresa, quan Catalunya sempre havia estat un país ric, un país pròsper. Ara tenim, si mireu les comunitats autònomes de l'estat actual, veureu que Catalunya és de les regions, entre cometes regions, vull dir, del conjunt, més empobrides que hi ha de gent. I això mai s'havia produït. Un 30% de famílies al llindar de la pobresa. Però no només hi ha això, no? Sinó que, a part, tots els serveis socials estan bloquejats. Més del 45% de llistes d'espera als hospitals. Aquests debats que ara fem habitualment, els polítics d'aquí la circumscripció, de vegades els pregunto què passaria si molts de vostès deixéssim de pagar una pòlissa d'assegurança mèdica? Com quedaria la salut pública? Ara tenim un 45% de llista d'espera, però és que si tothom es borrés de les mútues, es bloquejaria tan fort això que és que no es pot aguantar. És que no es pot aguantar. De vegades aquestes reflexions tan fàcils de fer no les fem, no es fan i s'han de fer. Després tenim el tema dels autònoms, de les pimes, que cada dia han de baixar la persiana, cada dia estan tancant autònoms, cada dia estan tancant bars, botigues, etc., perquè no hi ha consum, no hi ha crèdit. És que, nois, no sé pas on arribem. La veritat és que hi ha pobles que fan pànic, us ho dic,
Jo que sona, dintre el que cap, encara és com una illeta, es va fent, la gent bàsicament té feina, no hi ha gaire atur, però te'n vas als pobles al voltant i realment fan pena des que hi ha la crisi aquesta tan galopant. I com se pot solventar això? Home, doncs nosaltres pensem que un país lliure, un país independent, tindríem molts més recursos, entre d'altres coses, per ajudar la nostra gent, per ajudar els petits comerços, per ajudar els petits empresaris, per ajudar a la gent que ha de pujar i baixar cada dia la persiana, per ajudar també als obrers, perquè normalment què passa? El més fàcil, anar pujant els IRPFs, és la solució més fàcil, no? Anar pujant l'IVA, anar pujant, i la gent cada dia som més pobra. I si no hi posem remei, escolteu, anem per pitjor que Grècia, en sèrio, és així mateix, no? I per això nosaltres ho tenim molt clar. Esquerra Republicana de Catalunya de sempre ha estat un partit independentista, de sempre ha volgut la independència de la nostra pàtria i de sempre ha dit amb veu clara que vol un país més just, que imperi la justícia, que imperi el benestar, i és això el que hem de demanar. Això és el que hem d'aconseguir amb el nostre alliberament i amb la nostra independència. Mireu, jo exactament fa 24 anys ja em vaig presentar a les llistes del Parlament de Catalunya, va ser l'any 88, llavors ara de número 12, ara he pujat al número 1. Què vol dir això? Que, escolteu, en un partit com el nostre, la veritat és que impera l'esperit republicà i, si un dia ets avall, vas fent, vas pujant, i del qual me'n sento molt honrat. Però, quan m'ho van proposar, un dels motius que vaig acceptar també és perquè moltes vegades al Parlament de Catalunya es fa unes lleis que després els alcaldes, els que no hem estat alcaldes, aquí que n'hi ha algun, després no es poden aplicar. Per què no es poden aplicar? Entre d'altres coses perquè són inassumibles. Em diuen, has de canviar totes les paraules del poble perquè contaminen. Home, sí, gràcies, que ho paga això. O has de mentir de la llar d'infants perquè, mira, ara, en lloc de donar-te 1.800 euros, només te'n donarem 900. Mira, cobra les famílies. O ara, pobre de tu, que toquis un arbre d'una llera d'un riu o netegis la llera perquè et vindran les iniciatives aquestes i et fotran un ratapolvo que no venguis. Doncs ja hem de dir prou als alcaldes també. Els que sou alcaldes i regidors també ja suposo que n'esteu ben temps. Les lleis s'han de fer perquè es puguin complir. No es pot fer lleis metropolitanes, d'aquestes que són tan fàcils per segons qui, però són difícils per fer els pobles petits. I jo ja m'hi regeixo per tal que, escolteu, pugui ser un defensor dels pobles més petits, dels pobles més mitjans, com són la immensa majoria de la nostra circumscripció. A partir d'aquí, espero i confio que puguem fer un bon resultat. Nosaltres esperem que així sigui. Ja sabem que Esquerra no vol enganyar ningú. Aconseguir la independència serà difícil, així de clar. No ens hem d'enganyar. Però escolteu, nosaltres tenim clar el nostre destí. Nosaltres tenim clar el nostre objectiu. I per molt que ens posin pals a les rodes, com han fet, com estan fent fins ara, nosaltres no ens fa por si tenim el vostre suport. Per això jo també us demano el vot, perquè hi crec sincerament. Si no hi cregués, lògicament, no us el demanaria. Nosaltres hi portem, com he dit, treballant tota la vida i continuarem treballant fins que no siguem un país, un poble, un estat independent dins la Comunitat Europea. I per això us demano que les properes eleccions, si volem un nou país per a tothom, voteu la candidatura d'Esquerra Republicana, Catalunya sí. Moltes gràcies.